Falten 3 mesos per al Nadal, però aquests pessebristes treballen des del maig per tenir a punt els seus diorames. Ho fan a l'Escola Taller de l'Associació de Pessebristes de Ciutat Vella, una de les dues entitats de la ciutat que fomenta el pessebrisme. Ensenyem sobretot doncs, la tècnica de fer pessebres, de fer diorames, de fer escenes diguem, del pessebre, que poden ser des del naixement fins als Tres Reis, fins a una escena on surtin els pastors o escenes quotidianes del Nadal. Durant les classes, els alumnes es converteixen en paletes a petita escala i han de ser capaços de fer de tot. Agafar mides, tallar poliestirè expandit o pintar, entre altres activitats. Les classes són el moment idoni per aprendre tot allò que s'amaga darrere un bon pessebre. S'ha de saber els materials que s'han de posar i com que és la primera vegada que ho faig, per sort m'han anat indicant, llavors el poliespant, les pintures, els colors, que també tinguin una mica lògica, la perspectiva, que és molt important, que es vegi que les figures de davant, que no es vegin les de darrere, han de ser més petitetes. Vull dir. Jo estic fent aquí la fusteria de Sant Josep, i ara, per exemple, jo he posat al terra, l'he posat de pedres, i aquí, com que serà la fusteria, doncs, l'he posat de palla. Un cop finalitzats els diorames, els paisatges i les figures, el pessebre sencer s'exposarà durant les festes nadalenques a la Casa dels Entremesos.